Experiència, i aquest dia diu que va agarrar l'escopeta. Se'n va, diu, avui en vez de caçar lleons me'n vaig a caçar ciervos. Se'n va a caçar ciervos i de cop de repente li apareix un ciervo espectacular. Chique bonico, este me'l carrega. I quan tirava a disparar no portava cartutxos. Però, el que diu la Tere, les causalitats de la vida és que portava un albercoc de la galta roja a la butxaca. Es menja l'albercoc i el pinyol el posa per disparar. Li pega, li tira i el ciervo pierna per cosquero. Diu, i al cap de 2 o 3 anys, quan vaig tornar, veig el mateix ciervo i li havien eixit 2 rames d'albercoquer.